Ei, hola, benvinguts al canal d'aquest que tenim amb el meu cunyat, de si vols anar bé... Passa-li TV. Però hem hagut de fotre una pausa perquè, guaita'l, li foten un mal als peus. Molt mal. Anàvem amb unes sabates dolentes. Podríem dir, suspenem avui. Doncs no, perquè n'hem tret una metàfora. Els pneumàtics. És com si portés uns pneumàtics gastats. Dolents. Sense dibuix. Clar. Imagina't que tu entres aquí amb uns pneumàtics. Que això està fregat. Foto relliscada. Aquell home d'allà que estava allà estacionat, me l'impotro sobre per darrere perquè rellisco i... Aquí, i com els peus per davant. Per culpa d'uns pneumàtics malparits, aquí pot acabar això amb un espectacle de garrotades, bons pneumàtics, sobretot. Què diem sempre? Si vols anar bé, passa-li TV. Un podòleg que tu miri. Un podòleg o un psiquiàtric. I recorda que per passar l'ITV cal que els pneumàtics del mateix eix siguin iguals, mateixes dimensions, marca, model i dibuix. No t'oblidis de verificar que hi hagi dibuix a tota banda del pneumàtic i que a les ranures principals no s'hagi arribat a l'indicador de desgast. Si no passes, passa-la!